Hola, bona nit a tots. Gràcies per haver vingut en aquesta exposició on celebrem el desè aniversari de la Galeria Nuriart. Precisament el dia 25 va fer 10 anys que vam obrir aquesta galeria. El camí no ha sigut fàcil, us ho asseguro, però bueno, aquí estem, no? Sobretot he de donar les gràcies a tots els que heu vingut normalment a totes les exposicions, i més que res també els que en alguna ocasió heu comprat alguna obra. Gràcies a vosaltres estem aquí, si no tampoc podríem estar. Avui presentem una exposició on tenim molts artistes nous, perquè havia pensat en dues opcions, o bé fer una mica una retrospectiva de tots els que havien estat fins ara, però quan vaig començar a comptar, era impossible perquè passem de 60 artistes que han exposat aquí en aquesta galeria durant aquests 10 anys. Llavors, ni posant un quadre de cada un, això no quedava bé. Al final vaig decidir-me per gent nova, a part de que tenim molt diferents estils i moltes obres completament diferents, també tenim obra gràfica, obra en paper, petites aquareletes, fins a l'extrem de que a partir de 6 euros podeu trobar obra, el qual desmenteix allò de que l'art és car. No cal anar als xinos a comprar obres que estan fetes a milions, que realment podeu trobar obra a molt bon preu, aquarel·les a 15 euros, originals. Simplificaré el que és la meva obra. La meva intenció és com si anessis en un puesto, poguessis retallar i tu poguessis empotar. No? Tot el que veieu no hi ha cap persiana que sigui de veritat. El ferro tampoc no és de veritat, tot està fet en base de por d'expand i reforçat amb pols de marbre. Els quadres sembla que pesin molt, però realment no pesen. Gairebé tot està basat en els viatges, això és Santo Domingo, Terrassa, Londres, això és Santo Domingo d'altra vegada, Guissona i n'hi ha algun per allà inventat. Per tant, la meva obra està realitzada amb relleu, perquè crec que el relleu és el que es pot fer, perquè tots si no veguéssim el relleu podríem caure, no? Per exemple, si no veguéssim en 3D, jo suposo que tothom té la televisió amb colors ara, no? Suposo que també la voldríeu en 3D, per tant les persones veiem en 3D perquè al passar amb una escala cauríem, si no? Per tant la meva obra ja no necessita sombra perquè ella mateixa ja la fa. La primera vegada que vinc invitat per Núria i molt agraït de lo que ha vist en la galeria perquè no la coneixia. Els meus són estos, que són realisme, molt particular, però en fi, estic a la vostra disposició per lo que vulgueu saber de mi. Gràcies. M'agrada molt tot el que veig i endavant. Els mateixos que estan aquí els dic jo que tirin endavant, perquè és bonic tot el que he vist. O sigui que enhorabona. Que hi hagi obra per a tots els gustos, que disfruteu en l'exposició. I ara l'Agnès Camacho, que la tenim per aquí, és una xiqueta molt jove, però que ja està formant part del quintet d'arpes de la Lira Ampostina i també de l'Orquestra de Cambra de la Lira Ampostina. Thank you.
Estem en Núria Prades, de la Galeria Núria Art, quan estem a punt d'inaugurar, bueno, ja s'ha inaugurat, de fet, l'exposició Nadal d'Art d'enguany. Bueno, primer volíem parlar del quadre on ens hem col·locat, el quadre que tenim detrás. Conta'm-nos una miqueta la història i per què vas pintar aquest quadre, que aquí baix ja fica menudet homenatge al Canà. Bueno, realment és una història una mica llarga, no? Vaig començar en què vaig fer per a Art al Vent, que fan a Gandia, penso que és, un quadre molt gran, que era una pell d'una taronja on posava que ens havien exprimit tot el suc, que era el principi de la crisi, no? Allò em va donar una idea per a fer un quadre. A partir d'aquí també es van presentar les quinquenals, com que el quadre ja el tenia començat, vaig fer també una cosa similar per a les festes quinquenals, ho vaig presentar, no vaig guanyar, per tant, es va quedar allí. Llavors vaig continuar el quadre, però la meva situació familiar ha estat una mica problemàtica aquests anys i se va quedar aparcat. I ara la veritat és que, ja que tinc una mica més de temps, doncs me feia molta il·lusió acabar-lo. Llavors, bueno, és un homenatge, crec que bastant complet, al Canà i a la seva gent, no? No només al poble, sinó a la seva gent. Perquè aquí tenim les cases, les barques, els mariners, les pites estes, no sé com se diuen, les lluques, les canyes, els búnkers. A continuació tenim la Casa O'Connor, com a símbol una mica doncs, de la nostra història, no? També és on estan els ibers, on està el llegat de Galià. Els dimonis com a representació de la festa i el nucli antic del Canà. A continuació tenim l'ermita, amb la Mare de Déu, són unes quinquenals. Els gegants, les pubilles, els que toquen el tambor, els balladors de Sant Antoni i les flors i les catifes de quinquenals. A l'altra part tenim els prats, amb els seus horts, la mota, els tarongers i, per últim, el pont dels Estretets, també com a símbol de la nostra història, no? Tot està embolcallat per una pell de taronja, que és el que crec que identifica el poble del Canà, el seu comerç i la seva vida. És tot un paisatge, no? Tot el poble, el patrimoni, al final dels Estretets, ara de moment recuperat en 177 males serves com hi havia abans. Bueno, a part d'aquest quadre teu que hem volgut començar per aquí, tens molts d'autors, o molts de pintors, millor dit, enguany, sí, aquí a Nadal d'Art. Conta'm-nos així una miqueta per damunt la gent que t'acompanya a la galeria estos Nadals. Doncs pues bueno, a veure, m'ho deixeu llegir perquè, com que tots són nous, que no me'n deixi algun. Està el José Luis García Pascual, Luis Serrano, Mònica Ozamiz, Paco Puchalt, Suli Pereira, Vicente Raúl Fernández, Yolanda Rincón i Carlos Seguí, que té obra en carpeta, que no està exposada. Llavors tenim l'artista Sebastià Ferrer, que és el que té aquestes obres totes en volum, no? Tenim les obres de la Teresa Gironès, que és una escultora ceràmica molt important i de lo millor que tenim al país, i Víctor Manuel Delgado, que també lo tenim en escultures de ferro i pedra. Després, com tots els anys, comptem també en Narcís Galià, que no pot faltar, la Xus Fibla, la Mercè Barberà, Llagostera, que són els artistes, anem a dir, canareus, que sempre han exposat a la galeria, Salvador Castellà, que té unes aquarel·les de les cases molt maques, Paco Morales, Natàlia Sanaúges, Esael Araujo, Ferran Arasa i Àngel Martí, que són artistes, anem a dir, que sempre han estat a la galeria. També està el Josep Baqués, que és un altre artista molt reconegut internacionalment, molt premiat, que el podeu trobar també al nou Museu del Disseny a Barcelona. I, bueno, a part dels que estan aquí, en carpetes tenim molta obra també de l'Eulària Borrut, de Daniel Argimon i de molts artistes més que estan carpetes perquè no pot estar penjada. Bueno, hi ha molts estils, no? Una mica per tots els gustos, no? Enguany. Exacte, estil en la seva majoria és figuratiu, el que passa que dins del figuratiu cada un tenim una forma de representar-ho, no? Figuratiu és tot allò que representa alguna cosa.
tots són figuratius, però clar, des d'un quadre de Nova York que té una perspectiva fantàstica al cotxe, per exemple, del Sebastià Ferrer, hi ha un univers, no? Una diferència molt gran. Les figures, hi ha figures molt figuratives i hi ha unes d'un estil i unes d'un estil completament diferent. O sigui que sí que tot és figuratiu, però hi ha obra molt, molt diferent una de l'altra. Després també hi ha la col·laboració amb la Marató de TV3 enguany. Com? En la col·laboració amb la Marató de TV3, que la gent podrà adquirir unes reproduccions, no? Que se venen aquí a la galeria, també al Fort de Marià i al Fort d'Helena a les cases, al preu d'un euro, i són per a sortejar dues obres de la col·lecció aquesta del Canal i les cases que he donat jo per a la Marató. També he fet una postal del rosetó de l'Ermita del Remei, que antes ho he dit malament. Són postals que, bueno, són, dic postals, però són reproduccions gràfiques que normalment venem a com a mínim 10 euros, és el preu que s'ha de vendre, és a 5 i a més 2 euros seran per a la Marató. O sigui que és una oferta molt, molt especial per a que la gent l'utilitzi tant si la vol enmarcar com per a felicitar les festes, com per a fer un petit regal. Per 5 euros crec que val la pena. Bé, parlant de felicitat, hem de felicitar també a tu, Núria, per aquests 10 anys de la galeria. Ho comentaves a la invitació que ens vas enviar, que bueno, una galeria 10 anys aguantant en un poble com Alcanar de 10.000 habitants i en la situació geogràfica que estem, però bueno, té molt de mèrit, no? Vull dir, com han sigut aquests 10 anys? Durs, durs. De veritat que sí, perquè va ser començar l'any 2005, vam tindre 5 ja s'acabava, 6, 7 i el 8, exactament al setembre, que jo vaig fer una inversió fantàstica per anar a la meva primera fira, que era la il·lusió que jo tenia, portar els artistes a fires, i va ser com un esclat, de cop va esclatar la crisi, però d'una manera que als diaris no es parlava de res més, que a la fira quasi que no va entrar gent, va ser una cosa com un poval d'aigua, no? I bueno, d'allí avant pues, ha sigut de mal en pitjor, no m'ha anat a millor, perquè jo ho entenc, o sigui, l'art és l'últim, la gent té necessitats més perentòries que no, i pues, això s'ha anat quedant. Per sort, he tingut encàrrecs, he anat fent coses i la galeria, malament, però s'ha pogut aguantar. Han pogut obrir les portes i aquí estem. De moment, té el futur assegurat, Núria Art, o què? Bueno, la il·lusió està. Veurem, no? Perquè és difícil. És difícil. Bueno, doncs, Núria, felicitar-te per aquests 10 anys, també per la iniciativa del Nadal d'Art, de col·laboració amb la Marató TV3, i bueno, que d'aquí 10 anys ens poguéssim tornar a trobar i aquí en este mateix joc, no? O un altre més gran, no? Perquè vol dir que un poble com Alcanar... Gran no cal, ja me conformaria en continuar estant aquí i des d'aquí pues, bueno, fer una crida a la gent per a que vingui a veure l'exposició, l'entrada és lliure, no tenen que comprar, és de les poques coses que encara hi ha gratis, veure una exposició. I jo crec que disfrutaran, perquè l'art està en totes les persones. Els xiquets des de menuts el primer que fan és pintar. I encara que després mos oblida una mica, jo crec que tots hi disfrutem. O sigui, que val la pena que passeu a veure-la. Molt bé, doncs moltes gràcies, Núria Prades. Te prenem la paraula, ja ho sabeu, aquí trobareu Núria Art al Canà a l'Avinguda Catalunya. Aprofitem ja per avançar ja i dir bon Nadal a tothom. Bon Nadal i l'exposició estarà oberta fins al 5 de gener. Molt bé, gràcies.